Hola, gràcies per acompanyar-nos en aquesta sessió que farem ara per parlar del Parlament Europeu, de l'activitat del Parlament Europeu, després de tirar endavant l'activitat que des dels moviments de dret, també de relacions laborals i d'ADE, es fan aquí a la Universitat Rovira i Virgili. Venim també amb aquesta sessió de simulacre de funcionament del Parlament Europeu. Els estudiants us heu estudiat i hem vist com treballeu, hem fet el vostre seguiment, els teus parlamentaris espanyols i catalans, i després hem fet aquesta simulació de funcionament que ajuda a entendre quina és la vostra feina diària i quotidiana al Parlament Europeu. Funciona bé en plenari, en comissions, que és una experiència que ja es ve fent aquests darrers anys i que ajuda també a aquesta tasca d'acostar-nos al funcionament de les institucions europees. Agraïm, lògicament, la presència dels nostres tres convidats avui, en Ramon Tremosa, en Santiago Fisas i en Jordi Soler, el suport de l'oficina del Parlament Europeu a Barcelona, també del Europe Direct, el punt d'informació per tot allò que té a veure amb Europa a Tarragona, el Col·legi de Periodistes i, lògicament, la participació dels alumnes. Tenim un grup de preguntes i tenim dos micròfons també, els tenim escrites, però miraré d'interpel·lar-vos per sentir-vos, perquè també la gràcia, ja que hem de fer simulacres, la gent quan fa sessions de control, el Parlament Europeu s'aixeca i des del seu escó formula la seva pregunta. De manera que us demanaré també als estudiants que heu escrit preguntes que tenim aquí, n'hi ha d'específiques per cadascun dels eurodiputats, n'hi ha de col·lectives, i és veritat que després d'entre les específiques també n'hi ha que estan barrejades, de manera que anirem parlant dels temes que ens heu plantejat d'interès. Alguns d'ells, de fet, d'actualitat directa, no sé si ha estat la casualitat, l'atzar, però l'Antonio Darjan, no sé qui és, Antonio, no sé si ens la podries fer directament, perquè aquesta dia s'ajusta a un tema que es va abordar al Parlament Europeu, no sé si ahir o les d'ahir, que té a veure amb Hongria, i l'article 7. I parlarem de seguida de refugiats, de populisme, del Brexit, del Delta de l'Ebre, del joc del Mediterrani. Aquestes qüestions anien sortint de la independència, però en tot cas l'Antonio ens trasllava la seva pregunta. Antonio. Bon dia. La meva pregunta era que nosaltres... Un moment, per poder fer la pregunta hem d'estar en silenci, si no, no la sentirem. Nosaltres durant l'assignatura hem estudiat que doncs, quan un país membre de la Unió Europea no compleix amb el dret de la Unió Europea, se'ls posa unes multes coercitives. No seria més efectiu activar l'article 7 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea i treure'ls el poder de decisió? Perquè realment sempre s'estan posant multes coercitives per incompliments i són multes coercitives molt altes. És una pregunta que tu ja havies formulat fa uns quants dies, no? Sí, bueno, vaig preguntar al professor i em va dir que millor que la pregunti aquí. No, però dic que tu ja la tenies al cap, però resulta que els fets s'han acabat ajustant. Perquè tenim un cas concret, tinc d'estudi de comentar, que qui vulgui pot allà. De fet, tenim dos eurodiputats més veterans, en Jordi Soler, que fa 5 mesos, com es diu, des del mes de gener, que és el Parlament Europeu, agafant el relleu d'Ernest Maragall, que ens va acompanyar a la sessió de l'any passat. Santiago Fisas i en Ramon Tremosa són els més veterans de la taula. Doncs, la taula i de... Gairebé el Parlament dels eurodiputats espanyols. Catalans. Santiago i Ramon, sobre això, sobre el que està passant a Hongria i què és millor, si obrir un expedient sancionador, això, aplicar aquest article 7 del funcionament de la Unió Europea. Això funciona allà? Sí, el que passa és que s'empitja i no es veu mai.
Sí? Sí. Sí, no? Costa-t'hi bé, és com de cantar. Sí. Se sent, se sent? Ara? Bueno, ara som bé. Hola. Funciona, sí? És aquest botó d'aquí. Ja? Ja funciona? Vale, molt bé. A veure, el tema d'Hongria. I a més, com membre del grup popular ens afecta bastant, perquè, per desgràcia, diria, el Fidesz, que és el partit del govern d'Hongria, està dintre del nostre grup parlamentari. No? Jo, personalment, sóc el que crec que l'hauríem de fer fora, però no sóc jo el que mano. Hauria de fer fora del grup. Del grup, sí, sí, sí. I no sóc, evidentment, és una opinió personal meva, no? Jo crec que el tema de la universitat ha sigut un desastre, és a dir, que a mi em sembla que s'està prenent una sèrie de mesures que no són massa democràtiques i sobretot en el que respecta a aquesta universitat que té un enorme prestigi a Hongria. És veritat que bueno, es pot dir que no complia tota la normativa interna del país, però bé. En tot cas, nosaltres vam fer una proposta sí, com a Partit Popular condemnant el tema de diguem-ne el tancament previst d'aquesta universitat a finals d'any. Això no es va aprovar, se'n va anar una cosa més greu, que és l'aplicació de l'article 7. I sí que creiem que aquí hi ha un greu comparatiu, perquè no solament això pot afectar a Hongria, per exemple, el tema de Polònia em sembla igual o pitjor. És a dir, si s'aplica l'article 7, s'hauria d'aplicar també a Polònia, possiblement a Malta, que està un ministre, és un govern socialista en temes de corrupció i amb els papers de Panamà. És a dir, que no tots els estats estan en aquesta línia. I sobretot, és evident que després els estats s'ho miren molt bé, perquè aplicar això, una cosa és el que nosaltres en el Parlament podem pensar, però després hi ha els estats que això d'atacar-se uns als altres no els acaba d'agradar. Per tant, jo crec que és un tema molt greu, que no s'ha aplicat mai, encara que jo sàpiga a la història del Parlament d'Europa, i per tant és una mica difícil. Nosaltres vam votar en contra, sobretot per al tema de l'agravi comparatiu que pot haver-hi amb altres països. És a dir, que no creiem que sigui un tema solament d'Hongria, que hi és, torno a dir. Més enllà d'això, què està passant en països com Hongria, Polònia, que... Però jo crec que hi ha una regressió dels valors europeus. Hi ha una deriva autoritària en aquests països, això és molt clar, i per tant hi ha una regressió, diguem-ne, democràtica. En el cas, jo puc dir, per exemple, que en el cas de Polònia, que no està en el govern de nosaltres, amb els que els seus col·legues, no?, que estan dintre del grup del Partit Popular, ni es parla. És a dir, hi ha una divisió total. Nosaltres, entre nosaltres, podem pensar d'una forma diferent, però tenim un, diguem-ne, un diàleg, tenim fins i tot una amistat entre els diferents diputats catalans, no? Siguem del partit que sigui, no? No hi ha problema, hi ha un diàleg, hi ha uns acords, però, per exemple, en el cas de Polònia és una cosa que es saluda, no?, de com estan les coses allà, no? Ara, perquè és veritat que hi ha aquesta deriva important del govern polonès, també. Si voleu afegir alguna cosa, Jordi, Ramon, sobre... Sí, bon dia a tothom. Em sentiu bé? Sí. Bé, bon dia, gràcies per organitzar aquest acte i gràcies per convidar-nos-hi. En relació amb Hongria, jo crec que és un cas molt significatiu de com està funcionant aquesta Europa dels estats. Vagi per endavant, que jo em considero un federalista europeu i per tant considero que els estats avui en dia, amb la configuració de la Unió Europea, tenen massa pes. Molt significatiu perquè, entre altres coses que estan passant en un dia, amb la universitat, amb les ONGs, etc., el govern d'Hongria, que és un estat membre, que per tant té una cadira en el Consell, que té un comissari, que té eurodiputats, etc., doncs està donant a terme una campanya pública i una mena de consulta pública que porta per nom Aturem Brussel·les, Stop Brussels. Un estat membre, no?
que forma part d'això que anomenem Brussel·les, diu aturant Brussel·les. Però això és com surreal, no? O hi ets o no hi ets. El que no pots és que estiguis a dins de la Unió Europea i et dediquis a fer campanyes públiques dient aturem una cosa de la qual em formo part. Aquesta consulta pública són 6 preguntes, si no recordo malament. Passaran un qüestionari per totes les cases. Allà sí que es poden fer segons quin tipus de consultes. I una de les preguntes és, esteu d'acord en què Brussel·les ens imposi la política que hem de fer en relació a l'acollida d'immigrants, per exemple? O esteu d'acord que Brussel·les ens imposi la política que hem de fer en relació amb les fronteres? Clar, aquí hi ha alguna cosa que no funciona bé, no? Si un estat membre es dedica a fer campanyes per anar en contra d'allò que forma part, vol dir que hem de canviar moltes coses. Parlem de Polònia, que també té un procediment obert a través de l'article 7. Hongria sembla ser que és probable que se li obri de manera immediata. El Parlament Europeu va ser ahir, que vam aprovar una resolució amb àmplia majoria en aquest sentit. I potser també haurem de parlar d'Espanya. De fet, en Ramon, en Josep Maria Terricabres i jo, avui, encara que estem aquí, hi ha coses que es poden fer telemàticament, hem presentat una pregunta a la Comissió Europea dient, escolti, parlem del que està passant a Espanya en l'àmbit de la regressió democràtica. Aquest és un altre tema que segurament sortirà després. S'acumulen temes, eh? Aquesta pregunta jurídica, per ampliar una mica, potser per mi, jo vaig venir aquí l'any passat, em sembla que feia un debat abans del Brexit, i ara és el primer debat post-Brexit. No? I per tant, jo he fet un llibre sobre la crisi de la Unió Europea. Portem 7 anys, 8 anys amb el Santi, anant i venint, i una mica de la informació que tenim, de les experiències personals, del que hem llegit, en què hem parlat. Llavors, i el llibre l'he titulat la Unió Europea que hem fet fracassar, l'Europa que hem fet fracassar. Ara sortirà en anglès, està a punt d'imprimir. Doncs bé, per mi el principal problema que té la Unió Europea és the rule of law. No es compleix la llei europea. I és molt fàcil ficar el focus a Polònia i a Hongria perquè ara hi ha governs que no són políticament correctes, és a dir, que no pertanyen a les dues grans famílies del Premi Europeu. Però ara canya amb aquests dos. I no dic de pas que no hi hagi per de raó, que n'hi ha. El problema és que cada any la Comissió Europea obre 1.000 expedients a tots els països membres per no transposició, per mala transposició de reglaments i directives comunitàries. Aquí no se n'escapa ningú, tot i que és veritat que en els països del sud d'Europa són els que lideren el rànquing. I aquest és un problema que en la campanya del Brexit va ser un gran argument dels brexiters. There is no rule of law. Anglaterra, en canvi, és el país, juntament amb Noruega, que és de fora de la Unió Europea, que més bé compleix la llei europea, la transposa pràcticament al 100%. I en canvi resulta que els països del sud d'Europa i altres països del centre d'Europa no ho fan. Llavors això, quin sentit té legislar si després els estats membres, per les raons que siguin, no transposen aquesta legislació? Avui hem estat a la patronal química de Tarragona. Jo vaig anar l'any 2009 com a candidat en el corredor mediterrani, doncs encara l'estem esperant, i va ser aprovat l'any 2013. Però és obligatori, no? Bueno, és un reglament d'obligat compliment. El 2030 tota la xarxa europea ha d'estar en funcionament. Des del 2013 el govern espanyol ha invertit 0 euros en el corredor mediterrani. I els diners que ha agafat de Brussel·les els ha invertit a Madrid. Bueno, si està a la Vanguardia, trobareu que fa poc. Parlo del tema de la química. I he parlat del corredor mediterrani. El de la química, doncs, hi ha una directiva europea que han transposat els principals competidors del clúster de Tarragona, que els ha permès fer uns tipus de canvis legals i abaratiments de costos que fan que el polígon de Tarragona no sigui competitiu. I si això no s'arregla en 2-3 anys, d'aquí 10 anys no quedarà indústria química a Tarragona. Ens estem jugant a això. Perquè sense corredor mediterrani a Tarragona i amb un cost de l'energia que és molt més alt, perquè s'obliga des de Madrid, perquè és una competència estatal, que no recull les directives, són bones pràctiques. Els països poden adoptar-les o no. Els reglaments són obligats compliments, però la directiva aquesta d'energia, doncs bé, si això no ho arreglem a Madrid, tenim un problema. I després doncs, passen coses, no? Com per tant, jo penso que el principal problema... Està arreglat. Sí, tant de bo. El principal problema de la Unió Europea, però Santi, que ho arregles tu, jo si tu ho arregles tu, jo ho diré. Sort del Santi que ha anat a Madrid i ho ha desencallat. I ho diré públicament,
i ho reconeixeré, igual que deia la Maria Badia. Maria, si tu aconseguessis el català oficial al Parlament Europeu, que va estar a punt d'aconseguir-ho amb el Martin Schulz quan era president, que va estar a punt, vaig dir, per tu el primer discurs, per tu la glòria, l'honor i el llibre d'història, però el que hem de fer és que es parli català al Parlament Europeu. Jo no tinc cap pretensió, jo ho diré públicament. Senyor Antoni Tajani, en el qual podeu tornar a insistir. No, va fer una carta en català dient si el govern espanyol em deixa i no tindré cap problema, que va sortir tots els diaris, cosa que celebrem. Perquè quan a mi em va venir a veure perquè m'ho votés i em va dir què vols, i vaig ensenyar la pàgina del País. Posem una mica d'ordre. Acabo amb això i callo una estona. Home, que hem començat per un dia i ja som al català del Parlament. Quan el Tajani em va dir què vols per votar-me, li vaig ensenyar una pàgina del País del 2 de febrer del 2012 a tota pàgina, on deia Martin Schulz demana al govern espanyol que autoritzi l'ús del català al Parlament Europeu. I vaig dir, si tu dones això, passaràs a la història de Catalunya. Ja hi arribarem, ja hi arribarem, Ramon. Tot cas dic, no, per acabar d'ordenar el debat tenim temps, tenim temps. I és veritat que tot va estar interconnectat, potser el problema mediterrani no, però els temes sí que estan interconnectats. És a dir, pots parlar d'Hongria, però acabes parlant de populismes, que és l'altre dels temes que volem tocar. Parlem de refugiats, tot plegat té interrelació, tot està interconnectat. Per tant, entenc també que vosaltres, a l'hora de parlar, feu referència als temes que apareixen un costat o l'altre. En tot cas, ja que hem començat per el reglament i el cas d'Hongria, que segurament ens connecta amb els populismes i amb els refugiats, tiraríem ara una mica per acabar aprofundint la reflexió genèrica sobre el moment actual de la Unió Europea, que hi ha un llibre blanc del president de la Comissió per veure com si s'ha de refundar, com s'ha de refer, perquè hi ha uns problemes reals de descrèdit de les institucions o uns problemes que s'han de resoldre. I algun és aquest perfil de governs, aquest perfil de noves polítiques que diem populisme. Tinc tres preguntes sobre aquesta qüestió, sobre aquest àmbit. Una l'ha fet la Irene Rodrigo, l'altra en Gerai Pedrol, no sé si la Irene és per aquí. Si ets tan amable de traslladar-nos i obrir una mica més aquest front o aquest aspecte i seguim donant alguna volta més. I Gerai Pedrol, si també és per aquí. Irene? La meva pregunta era quina creu que és la principal causa de les corrents euroescèptiques que hi ha actualment? Les causes de l'euroescepticisme, no? I Gerai Pedrol, també, si serà amable, les acumularem. La meva pregunta era com se ve des del Parlament Europeu l'increment de la eurofòbia? De la? Eurofòbia. I si es prendran mesures per frenar aquests partits euròfobs, no? Encara n'hi havia algun altre, que aquesta no té nom, que es pregunta què hauria passat si Marine Le Pen hagués estat la presidenta de la República Francesa si hagués guanyat les eleccions. Sobre una reflexió genèrica sobre el populisme de l'Europa ara mateix, i després parlem de refugiats. Bé, aquest dimecres vam fer un debat al Parlament Europeu a Estrasburg en relació amb el Brexit. De fet, es parlava de les conclusions del Consell Europeu que va tractar aquesta qüestió, i el portaveu del Partit Popular Europeu, en Martin Weber, que és de la CDU bavaresa, va dir, per la meva sorpresa, no sé si ho compartiu, hem derrotat els populismes, això dels populismes a Europa s'ha acabat. Jo crec que es va precipitar una mica, clar, ell feia referència a les eleccions franceses i la de Le Pen, a les eleccions holandeses o dels Països Baixos, a les eleccions austríaques, però en qualsevol cas han estat tres derrotes d'aquest populisme euròfob, però han quedat en segona posició i algun gairebé allò no guanya per poc, no? Per tant, jo crec que aquesta conclusió era precipitada, i en qualsevol cas hi ha diferents motius per aquest euroscepticisme i per l'auge d'aquests moviments populistes. Jo crec que la principal raó de ser en aquests motius de la Unió Europea, un cop després de gairebé 70 anys hem aconseguit ja pràcticament la reunificació política del continent,
o més ben dit, la unificació política del continent, perquè Europa no havia estat històricament mai unificada. La principal raó de ser de la Unió Europea és saber gestionar la globalització i, per tant, situar-se davant de la globalització aprofitant les coses positives que té i matisant les coses negatives que també té. Si la Unió Europea aconsegueix això, tindrà utilitat davant dels ciutadans, davant de la majoria dels ciutadans. Molts d'ells avui se senten insegurs quan miren al futur seu i els seus fills, se senten poc representats o mal representats, se senten desemparats davant de la competència, no?, d'altres països, davant de, en fi, de productes que venen de fora, on es permet produir-los amb condicions o legislació social i mediambiental molt més laxa que la nostra, pressions relacionades amb la immigració, etc. Davant d'això, doncs, la tendència és a replegar-se, a mirar el malic, a tornar dintre de les fronteres nacionals d'abans. No? Per tant, si la Unió Europea aconsegueix això, que per mi, repeteixo, és el principal motiu de l'existència avui en dia d'aquest projecte i aquesta realitat, aconseguirem adhesions i aconseguirem frenar aquest euroscepticisme i aquest populisme. Si no, això és probable que caigui com un cartell, com un castell de cartes, cosa que evidentment no desitjo. Santiago. Encara que sembli mentida, estic molt d'acord amb el que ha dit el Jordi. No, és veritat. A veure, a mi m'agrada dir sempre que malgrat tots els problemes, que no sé si funciona massa bé, que tenim a Europa, Europa és l'espai més important del món de la pau i prosperitat que hi ha. Vull dir, hi ha 80 anys s'estan matant els europeus amb una guerra, amb milions de morts, no? I bé, van decidir els pares de la pàtria, per cert, la majoria d'ells, demòcrates cristians, que això s'havia d'acabar. I d'ahir ve una mica aquesta relació privilegiada entre França i Alemanya, no? És a dir, mai més el que ha passat. Primer es van posar en comú l'acer i el carbó, que són els elements, no?, per fabricar armes. I si això ho tenim conjuntament, bueno, possiblement estem aturant les guerres, no? I de mica en mica hem anat fent una Europa cada vegada més forta i més unida. Jo també soc totalment federalista. Tant de bo tinguéssim una Europa molt unida i cada vegada amb els pets als estats més diluït, no? Però jo crec que també és veritat que el tema de la crisi, el tema de la immigració, hi ha molta gent que se sent desprotegida. I quan tu tens un problema, on vas? A la teva família, al teu poble. Penses que és on te sents millor, no? I aquí és d'on ve aquests extremismes, populismes d'extrema dreta i d'extrema esquerra. Jo diria que normalment el nord d'Europa són més bé d'extrema dreta i el sud d'Europa són més bé d'extrema esquerra. I bé, una mica condicionat per tot això. Jo estic a la Comissió de Comerç Internacional, no? Crec amb el lliure comerç, però no a qualsevol tipus de lliure comerç. Jo sempre demano que no hi hagi un dumping mediambiental, un dumping social, perquè és veritat que aleshores les nostres indústries poden quedar desprotegides amb el que es fa amb altres països que no tenen aquestes regulacions. No? Tot això fa que hi ha, que pot haver-hi un, diria, desencís, no?, amb l'idea europea. Però jo vull ser optimista, no? Parlant del Brexit, jo crec que és una cosa molt dolenta que els britànics marxin, però també és una oportunitat, perquè els britànics frenaven una mica aquesta unitat europea. Jo crec que sense ells hem d'aprofitar ara per fer una Europa cada vegada més federal i més unida. És a dir, que de vegades quan tens un sotrac d'aquests també és una oportunitat per avançar en el camí correcte. El Brexit en parlem encara una mica més. Però anem a... Però més sobre el populisme, m'agradaria sentir-vos. Com apareix aquest fenomen i aquest euroescepticisme? Què el fa expandir? De seguida entrem en el Brexit, però abans, només això. A veure,
una mica l'eurofòbia es genera en molts països alhora quan hi ha els governants cedeixen una tentació fàcil, no? Que és nacionalitzar èxits europeus i europeitzar fracassos nacionals. És a dir, estem culpant a Europa de moltes coses que no té competències. Europa, per exemple, no recapta cap impost. El pressupost europeu és irrisòriament petit. El pressupost europeu, per tota la Unió Europea, és només 3 vegades el de la Generalitat de Catalunya. Perquè tingueu una idea de la potència de foc. No pot fer ni una carretera, com que diuen això. Quan has pagat la política agrària comuna, quan has pagat... Si no, el corredor mediterrani ja estaria fet, però com que s'ha de cofinançar amb els pressupostos dels governs dels estats, els estats segueixen tenint la clau per dir el faig o no el faig. Per tant, un parlament que no recapta cap impost, doncs els britànics diuen que no és un parlament. I els catalans, que tenim un parlament que gasta però que no recapta, tampoc estem del tot contents. I de totes les coses utòpiques, que n'hi ha moltes, la més utòpica és el federalisme europeu avui, perquè no hi ha en cap país europeu demanda per part dels seus votants de cedir impostos a Brussel·les. Els catalans portem amb el nou estatut, des del nou estatut, 10 anys per intentar cogestionar impostos estatals. L'IVA, l'IRPF, com fan els bascos, molt bé per cert. No hi ha hagut manera ni de pillar res, és a dir, tot és, existeix el igual d'impostos, la recaptació s'integra a les capitals, això passa a París, a Roma, a Madrid, a Atenes, no només és de Madrid, eh? Les capitals no cedeixen poder, ningú regala res alegrament. Per tant, és molt fàcil dir, què passa a França? En lloc d'abordar els problemes que França té com a país centralista, amb una capital que és París, que xucla tot el capital humà, tecnològic i totes les inversions i arruïna totes les províncies, hi ha molta literatura a França que comença a explicar això, la France Périphérique, per exemple, de Christophe Guilly, que va sortir entrevistat a tota la premsa espanyola aquest diumenge amb les ciutats franceses, és més fàcil culpar l'euro i la Unió Europea en lloc de dir, potser en un estat federal Lió tindria el seu lloc en el món i també Bordeus, i també Perpinyà, i també Toulouse, i no tot França seria reduït a París. Aquest és un problema, i llavors és més fàcil per a Le Pen, però pel Mélenchon i per tothom, també els republicans deien que centralitzem poders de Brussel·les, dels pocs que hi ha. Això anava al programa electoral dels republicans. És més fàcil dir la culpa és de Brussel·les i de l'euro. De qui lloc la republicana. I a Itàlia igual. A Itàlia els dos primers partits, el primer partit de les enquestes, el Cinque Stelle, també té aquest discurs, com si tornar a la moneda nacional fos la solució màgica a dos problemes de competitivitat, de reforma laboral, de productivitat, com si fos una solució instantània. I aquí és molt fàcil culpar Brussel·les, si no hi ha ningú allà que es defensi, canya el món. Que llavors Brussel·les és antipàtica i quan hi ha un referèndum pues surt un Brexit. I això també explica moltes coses, eh? Per tant, tenim un problema tots, els europeistes. Doncs sobre el Brexit, la Diana Landete, si està a l'aula, no sé si és per aquí. Adrià? No hi és? Doncs la llegiré jo. La Diana Landete volia saber quina reacció hi ha a la cambra respecte als eurodiputats que representen el Regne Unit i si a més a més es toca el tema per intentar que releixin finalment a la Unió Europea, però vaja, em sembla que estem ja en un altre estadi, no? Més la negociació. No? Com creuen, ens pregunta, que afectarà la Unió Europea que coneixem avui en dia i especialment a les persones de la Unió Europea que treballen i que viuen allí. També hi ha una segona pregunta, quina serà la conseqüència que tindrà aquesta sortida del Regne Unit de la Unió Europea, si hi ha avantatges o desavantatges que pugui ocasionar aquesta sortida cap a Espanya, i enllaçaria potser cap a una que formula la Cristina Camps, el Jordi Soler, però que també en certa manera aniria lligada. La Cristina hi és? Sí. La tens del cap? Sí, bueno, com saben que m'he elaborat per fer. Des del micròfon i així s'entén tot. Bé, la meva... S'escolta? Sí. La meva pregunta és si el fet que Catalunya pogués arribar a independitzar-se d'Espanya va ser tan poc acceptat fins al punt que diverses empreses, exemple Ryanair, la cadena Nupcial Pronòvies, amenaçaven en marxar d'aquesta comunitat autònoma, ja que no confiaven en que aquesta pogués avançar d'una manera independent. De quina manera s'ha d'entendre que existeixi la possibilitat de que l'Agència Europea del Medicament pugui arribar a ser acollida pel territori català?
Doncs la part del Brexit amb l'Agència Europea del Medicament, que és, seria una de les derivades d'aquesta sortida. Si en Jordi vol començar, hi havia aquesta pregunta sobre aquest cas de l'Agència Europea del Medicament i la reflexió genèrica sobre el Brexit i sobre això. Molt bé, doncs comencem per l'Agència Europea. Gràcies per la pregunta. El juny el Consell Europeu establirà els criteris pels quals es prendrà la decisió d'on traslladar aquesta agència, que sabeu que la Unió Europea té més d'una quarantena d'agències i aquesta és molt potent, no només per la feina que fa, sinó per tota l'activitat econòmica que genera al seu voltant. Barcelona està treballant una candidatura molt, molt potent per segona vegada i vam quedar segons quan es va decidir doncs, crear-la i portar-la a Londres i s'està treballant de manera conjunta amb les diferents administracions, Ajuntament, Govern de la Generalitat i, segons em consta, Govern d'Espanya. No? Aquesta decisió es prendrà d'aquí pocs mesos i per tant, aquesta decisió ha d'anar en tot moment avalada i recolzada per l'Estat del qual Barcelona forma part, encara que és l'Estat espanyol. Per tant, sense aquest recolzament, evidentment no anirem enlloc. Si la situació política doncs, canvia i resulta que Barcelona passa a ser, continua sent una capital, però passa a ser capital d'un estat membre diferent, doncs aleshores amb el recolzament de la Generalitat en tindrem prou, però mentre això no sigui així necessitem el recolzament del govern de Madrid i em consta que de moment s'està treballant en aquesta línia i fins i tot també els diputats catalans també estem tots, des de totes les formacions polítiques, estem treballant per poder portar aquesta agència a casa nostra, a Barcelona. Pel que fa a la fuga d'empreses, no? Que m'ha semblat que deies que hi ha empreses que volen marxar o que estan marxant, jo poso en dubte que estigui passant això. No va passar, simplement... Que pot passar, sí, d'acord. Sí, una amenaça amb el fet de poder marxar. D'acord. A veure, Catalunya és una economia important en el context del sud d'Europa, és una economia molt oberta, cada vegada més oberta, exportem més a la resta del món que a la resta de l'estat espanyol, Barcelona és la tercera ciutat del món amb més congressos, la inversió directa estrangera és molt significativa i cada any puja més. Tot això ho dic perquè la tendència de l'economia catalana en relació a l'espanyola cada vegada és més petita, cada vegada és més feble. Per tant, una cosa són les amenaces i l'altra és el que pugui acabar passant directament. Si hi ha alguna empresa que no accepta el veredicte democràtic d'una majoria ciutadana d'aquest país i decideix deslocalitzar-se, marxar, anar a un altre lloc, estaran al seu dret de fer-ho, però jo estic segur que vindran moltes inversions i moltes altres empreses aquí perquè Catalunya és un destí atractiu per les inversions a nivell internacional. I una última cosa... És que, i després hi tornarem, això m'interessava més que parléssim del Brexit. Vale, qualsevol cas, en el referèndum no votaran les empreses, votarem els ciutadans i les ciutadanes. I en tot cas, les empreses s'hauran d'adaptar. Ja recobrem el tema de la independència, el recobrem més tard, perquè també hi ha preguntes sobre això, com diríeu vosaltres com a diputats el tema de la independència o la possible independència de Catalunya, el referèndum, però ara agafàvem el fil del populisme, euroscepticisme i Brexit, pogut treure a l'Agència Europea, que seria com un afegitó, com una conseqüència possible, que, però si voleu fer alguna idea més genèrica sobre Brexit i llavors... A veure, el que ha passat que voldria contestar una mica el que ha dit el Jordi, no? Perquè si no queda... No, és que hi tornarem. Exacte, però d'entrada el tema de l'agència, perquè que jo sé, no es decideix ara el juny, sinó el setembre. No, el juny es decideixen els criteris, el sí, Consell decideix. Exactament, és el mes de setembre. Sí que us puc dir que el govern de l'Estat està bolcat amb aquest tema, absolutament. La ministra de la Sanitat, que és la que té aquesta competència, Dolors Montserrat, que és catalana, s'està preocupant moltíssim d'aquest tema. I amb l'acord total de la Generalitat de Catalunya i de l'Ajuntament de Barcelona, d'haver-se'n donat ja la Torre Agbar aquesta que hi ha
a Barcelona, que això és molt important, que sigui unes oficines que estiguin buides i que pugui haver-hi un trasllat immediat. És evident que hi ha moltes... Primer hi havia altres ciutats d'Europa, perdó, d'Espanya, estava Màlaga, estava no sé quina ciutat de Galícia, però el govern de l'Estat va decidir que la candidata oficial era Barcelona. A partir d'aquí hem de lluitar amb altres ciutats europees, ja veurem el que passa. Barcelona jo crec que té bones possibilitats, però sí que és veritat, per les notícies que jo tinc, que un dels problemes que té és si algú s'ho creu, el de la independència, de dir, escolti, hi ha hagut el Brexit i per tant hem de marxar de Londres, que no ens passi el mateix amb una Catalunya independent, que ara traslladem la seu a Barcelona i dintre dos dies estem fora d'Europa. I estem ja esmacurcant. No. Jo dic que, i això t'ho puc assegurar, que és un dels inconvenients que té. El que passa és que com ningú s'ho creu, tampoc és un inconvenient massa greu, parlant del tema de la... El Deutsche Bank sí que es creu, que fan el referèndum, i Fitch també, eh? Bueno, però jo vull dir-te que hi ha moltes empreses que jo crec que no hi haurà deslocalització d'empreses perquè ningú es creu en la independència i per tant aquestes empreses pensen molt bé. Es parla perquè no sé des de quant temps ja havíem de ser independents o s'havien de fer coses i encara seguim igual. I per tant no s'ho creuen i per tant no és un problema tan greu com pot ser i espero que això per tant no sigui un inconvenient també important per al tema de l'agència del medicament. Per cert, i ho saben alguns companys, perquè és veritat que aquí estem units tots els diputats catalans, i no solament catalans, sinó també de la resta d'Espanya, defensant la candidatura de Barcelona. Farem un acte el mes de juliol, ja tenim una data en principi, està per confirmar si hi va bé, que esclar, han de mirar les agendes de la ministra, les agendes del conseller de Sanitat i l'agenda de l'alcaldessa de Barcelona, que els tres aniran a Brussel·les i farem un acte al Parlament amb tots els diputats catalans recolzant la candidatura de Barcelona, que a més tindrà el suport de tots la resta de diputats espanyols en aquest sentit. Molt bé. De què parlo, del Brexit o de l'Unió Europea sense l'Unió? Una cosa sobre agència i... Jo demanaria que si s'aconsegueix que la medalla no se la pengi més el senyor Rajoy, i si no surt, que la culpa sigui carregada només amb nosaltres. Home, això és el que passa sempre a Catalunya, que tot el bo ho fa la Generalitat i tot el dolent ho fa el govern de l'Estat, però bueno. No, a veure, el problema és que la marca Espanya a Brussel·les cotitza poc, cotitza zero, i no ho dic jo, ho diu el País o la Fundació del Camp. En els últims anys, Espanya ha perdut el membre permanent que tenia en el Consell de Govern de l'Estat Europeu, ha perdut la vicepresidència de la Comissió Europea, quan s'ha presentat candidat a l'Eurogrup ha sigut derrotat dues vegades, el comissari europeu actual espanyol no és vicepresident, per tant ja hi ha articles a Madrid, no ho diu Ramon Tremosa, hi ha articles a Madrid, el periòdic ho ha fet portades, dient que Espanya es cotitza molt per sota del pes que té per població o per PIB, i tant de bo això no sigui un impediment. Com deia el conseller Baiget, hi ha empreses que venen a Catalunya perquè l'energia dintre del marc espanyol és de les més cares del poble. Això és veritat. Això sí, l'energia sí, dues o no. Però és que la marca Espanya no perjudica a Barcelona, en aquest sentit. Però bé, és una altra cosa. Tant de bo ens en sortim, perquè a Catalunya hi ha una indústria farmacèutica de moltes generacions, de molta tradició, per tant té un sentit econòmic que aquí vingui un regulador europeu, i tant de bo, doncs, l'articulació política futura de Catalunya no afecti aquesta decisió i també el govern d'Espanya faci tot el que hi ha a les seves mans per aconseguir. Sobre el Brexit? Sobre el Brexit. Bé, perdem un gran país. Gran Bretanya és potser la democràcia més consolidada històricament parlant. Els diputats britànics són excel·lents tots. En comissions brillen molts. Perdona, per l'economia que no tenim, però vaja, hi ha molts diputats britànics molt bons, i sobretot a Europa el que perd és un equilibri que hi havia nord-sud, és a dir, els britànics amb Alemanya, amb Suècia, amb Holanda, amb Escandinàvia, amb Dinamarca, eren capaços de guanyar votacions als països del sud, que són els demogràficament més poblats. I ara, sense Gran Bretanya, el triangle centralista de París, Roma, Madrid, guanya pes.
I això vol dir que danesos i suecs, que tenen una visió, per exemple, del comerç molt lliurecantista, de l'economia poc regulada, de les finances molt descentralitzada i molt oberta al mercat de capitals, tindran moltes més dificultats per guanyar votacions en el Consell, que hi ha el criteri de població, i en el Parlament, on hi ha un nombre de diputats. I ara, més a més, jo sento diputats italians que diuen hem d'eliminar comissaris perquè ara cada país en té un. Doncs clar, en aquest context, si han d'eliminar 10 comissaris, qui rebran els països del nord d'Europa, que són els petits, en comparació. I jo començo a veure diputats lituans, diputats suecs, que van dir ja no tenim minoria de bloqueig, per segons quin tipus de proposicions arribin de Roma, París i Madrid, que sempre van molt juntes, doncs amb la visió de com veuen la banca, l'economia, els corredors ferroviaris, etc. Per tant, tant de bo m'equivoqui, però Alemanya tingui un rol més actiu de lideratge per imposar bones pràctiques al sud d'Europa, perquè Roma, Madrid i París comparteixen aturs excessius més alts, energia més cara, marcs regulatoris més burocratitzats, agències tributàries molt més fiscalitzadores, no estan descentralitzats en el mercat laboral, i això és un gran inconvenient que fa que l'atur sigui més alt, no tenen els millors sistemes educatius, i per tant, tant de bo no s'ho acabi imposant, perquè en matèria dels britànics, l'Europa del Sud, en el conjunt de la Unió Europea. I aquest és una visió temença que jo, que sigui el grup liberal i hi ha molts nòrdics, estic veient molt en molts debats. Jo estic d'acord que perdem un estat membre molt important i que jo per moltes qüestions ja admiro, però perdem un estat membre que no hi ha sigut mai del tot dins de la Unió Europea. I un estat membre que no s'ha cregut mai del tot això de la Unió Europea, i mentre ja ha sigut, doncs ha posat bastants pals a les rodes, no? Perquè són realistes i pragmàtics. Però ningú ha defensat mai aquest projecte europeu, i aleshores quan han hagut de fer una campanya per un referèndum sobre si quedar-se o marxar, els que no han defensat mai la Unió Europea i els hi tocava defensar el Remain, no tenien credibilitat. Jo crec que aquesta és una de les qüestions no estic per les quals han perdut el referèndum. Què està passant avui? A veure, primer dic que quan tu dius que Espanya és un estat centralista, home, que mirem una mica Europa, no? És a dir, solament hi ha quatre estats que les comunitats autònomes, les regions i que li convulguis, tenen competències legislatives, que són Espanya, Alemanya, Àustria i Bèlgica. Però no recaptem cap impost, això bueno, sí. Fa paper més per l'embullat. Sí, sí, deixa. Tenen aquestes competències, els altres, sí, o sigui que la centralista re de re, almenys comparat amb els altres estats. A veure, jo estic d'acord en el sentit de dir els britànics han sigut un lastre, finalment. És a dir, és un país importantíssim, a mi em sap greu que marxin, i fins ara de títol personal. He de dir una cosa, l'únic grup important del Parlament Europeu que no tenim cap britànic dintre del nostre grup és el grup del Partit Popular Europeu. Perquè van marxar perquè ens consideraven que érem massa europeistes, nosaltres. I van marxar i per tant no tenim a cap britànic. Totes les altres grups tenen britànics, nosaltres no tenim. Això, si ho mirem sota un punt de vista... Si ho mirem sota un punt de vista tàctic ens va bé, perquè vol dir que les properes eleccions no perdrem res, perquè no tenim cap diputat a perdre, per dir-ho d'alguna manera. Però vaja, no és el tema. No? Jo crec que, ho he dit abans, per mi el Brexit no està bé, malgrat tot jo he vist la divisió que hi ha entre els diputats britànics, fins i tot amb els tòrics, perquè també és veritat que hi ha una minoria d'ells, però una minoria important, que van fer campanya per al Remain. Jo tinc una col·lega que tu coneixes, la Julie Girling, que em deia que el dia de les eleccions el seu fill, que té 25 anys, plorava. I deia, és que ens heu fotut la nostra vida. Diu, perquè els joves van votar majoritàriament per quedar-se. I van ser la gent gran, sobretot, que són els que van voler marxar i han condicionat el futur dels joves per... No, això no és del tot correcte. No estic d'acord amb això. No, perdona, dic, perquè hem conegut recentment un estudi sobre la conducta de vot de la gent gran i tampoc és del tot cert. Ja, fins a una certa edat, la gent més gran ha votat per quedar-se a la Unió Europea. Sí, però el jove segur que ha votat per quedar-se. És veritat que van votar poc, que també se'ls pot retreure. O sigui que van votar per quedar-se majoritàriament, però no van votar suficient.
es van quedar una mica al marge de les eleccions. No? Ara, jo crec que dintre del problema que tenim de que sortiran, la part bona, és a dir, aquesta gent que sempre no s'ha pogut avançar en una Europa més unida, més comú, perquè ells no volien, ells el que volen és tenir un mercat ampli i prou. Ells vendre les seves mercaderies a tot arreu d'Europa, però no tenir una unió política. Això és la mentalitat que han tingut sempre els britànics i han tingut aquesta mentalitat a Europa. I no volen una Europa unida. Per als que són federalistes, creiem que és una oportunitat. Bueno, si vosaltres no voleu, esteu fora, bueno, ara deixem-ho ser a vosaltres. Breument, Ramon, que parlant de seguida de refugiats, que és un dels grans temes que també ha mobilitzat la societat catalana els darrers mesos. A l'octubre de 2013, Angela Merkel va venir al Parlament Europeu i es va prestar a fer un debat. I va ser molt interessant. I Angela Merkel, que és una gran política, com ja es veu, que tornarà a guanyar molt les eleccions, es va ventilar tots els presidents de grup amb una facilitat insultant. És a dir, el popular, el socialista, el liberal, el verd, tots. Llavors, quan arriben els tòrics britànics, el president de grup aquell dia no hi era, perquè com a bon britànic tenia coses en l'agenda més importants. I va prendre la paraula un jove diputat que es diu Ashley Fox, i en 30 segons la va deixar cau. I si voleu saber què li va dir Ashley Fox a Angela Merkel, així comença el meu llibre, l'Europa que hem fet fracassar, per tant, no faig més. Està explicat allà, així comença el llibre. Home, el que es veu, Ramon, jo ja he tingut moltes converses... L'explico. De propaganda. No, però diu, li va dir, senyora Merkel, les enquestes a Anglaterra són molt consistents. Hi ha una voluntat majoritària dels anglesos de 10 punts, com va passar en el referèndum, per sortir de la Unió Europea. Perdona, va ser Escòcia que va maquillar el resultat votant en massa quedar-se, però Anglaterra va guanyar de 10 punts el Brexit, eh? En barris obrers, en càmpings conservadors, a tot el cinturó de Londres, només a la centre de Londres va guanyar el primer. Tot el mapa és... Birmingham, Manchester, Leicester... No, deixa'm acabar. Li diu, senyora Merkel, nosaltres volem més Europa, la de la lliure circulació, volem participar del gran èxit europeu que tot el món imita de nosaltres, més lliure circulació per persones, mercaderies, serveis, inversions i capitals. El que no hi ha demanda encara avui a cap país europeu és per fer un embrió d'unió política a la jacobina francesa poc transparent i amb poca accountability, com és aquesta Unió Europea. Nosaltres, això potser d'aquí 50 anys hi haurà demanda a tota Europa per fer-la, però avui no hi és. Nosaltres volem seguir avançant i millorant el gran èxit europeu, que és la lliure circulació, i no volem aquesta Unió Europea que vostès estan fent d'aquesta manera a la francesa aquí. I l'Angela Merkel el que va contestar el llibre. L'Angela Merkel va dir, va quedar en blanc i va dir una cosa que un alemany diu en un debat quan no sap què dir. Vosaltres, britànics, que veu alliberar el meu país dels nazis, no ens deixeu. Va ser l'únic que li va dir l'Angela Merkel a l'Ashley Fox. No ho reclamem ara. T'estàs tornant pro Brexit des de fa molt de temps. Jo descric coses que he vist. Jo aquí no tinc plenament. Donem la paraula al Daniel Pérez. Donem informació que ningú dona. Ramon. Hi ha vida fora de la Unió Europea. Ramon, Ramon. Ramon i Santi. Daniel Pérez. Deixem sentir i canviem d'argument. Com que tots van lligats, deies... Que no. Comencem a parlar de refugiats. Daniel. D'acord. Jo he fet una pregunta als refugiats. Tenint en compte que es van comprometre a reubicar aproximadament 160.000 dels 1,2 milions de refugiats que havien arribat a Europa i fins ara només s'han revertit 13.546 i en aquests els tràmits encara en curs, jo pregunto, creuen que l'escàs nombre de refugiats es deu a la poca col·laboració dels Estats membres o a la incapacitat de la pròpia Unió Europea? I consideren un fracàs de refugiats? Aquí afegiríem encara altres preguntes, com la que l'Elisenda Mor li fa al Santiago Fisas, creu que Espanya està sent poc solidària a l'hora d'acollir refugiats, o encara d'altres que no estan, vagi, que no tenen nom. Quines mesures es planteja adoptar en matèria de refugiats, quin paper hi juga el Parlament Europeu, què va fer que estigués endavant l'acord de la Unió Europea amb Turquia,
tot i saber que no era del tot legal, que vulnerava diversos drets humans. La Elisenda mor, no sé si és per aquí, la Elisenda, la faci ella mateixa, i l'Anna Batllet, la Elisenda mor. Sí, bon dia. Jo tenia una altra pregunta, que és si podria una comunitat autònoma d'Espanya acollir refugiats o necessita l'autorització de l'estat espanyol. I l'Anna, per aquí també. L'Anna Batllet. Bueno, la meva pregunta era que si haguéssim tingut una recursa diferent que la refugiat si hagués guanyat la ILP en el Macron. Si hagués guanyat la ILP per comptes de Macron, si hi hauria hagut... Per qüestions diferents. Molt bé. Doncs tot el pack de refugiats amb aquestes diverses arestes, moltes gràcies, anirem tirant del fil. Jordi, és l'altra gran crisi que dèiem que pesa, no? Populisme, refugiats, i en certa manera hi ha vasos comunicants, segurament, de com es tracten aquests temes, en fins i tot amb el Brexit. Sí, vejam, abans parlàvem de sancions i de possibles sancions als estats membres. Efectivament, els estats es van comprometre a reassentar dels camps de refugiats a Grècia i d'Itàlia 180.000 refugiats i portem el 10%. Clar, la pregunta és, i per què no els sancionem? És a dir, sancionem els estats quan no compleixen normatives en l'àmbit del mercat comú, en l'àmbit de la competència, de les llibertats, relacionades amb el mercat, etc. Però amb aquesta qüestió, que és, abans de res, humanitària, doncs no passa res si els estats es passen per l'orella el seu compromís. No? Jo crec que sí, aquí sí que tocaria que la Comissió Europea pogués sancionar, perquè realment és una vergonya. Estem parlant de 180.000 refugiats sobre una població total de la Unió Europea de 500 milions d'habitants. És que, encara que només, que no ho hem de fer, però encara que només ens ho miréssim això des del punt de vista dels nostres interessos més egoistes, a la Unió Europea, a la població europea, li interessa guanyar població. Perquè tenim un problema demogràfic, som insignificants i encara ho serem més si segueixen les tendències demogràfiques actuals en relació amb la població mundial. Tindrem un problema molt important. Una població petita i envellida. Qui aportarà a la bossa de les pensions d'aquí uns anys? Necessitem gent que vingui. Però ja dic, no ho hem de mirar només des d'aquest prisma, però si només per aquest, pels interessos de la nostra economia, no, clar que hem de venir, evidentment. Però després hi ha la qüestió humanitària. Jo vull precisar una cosa. Ha sortit de les moltes preguntes que han sortit en aquest àmbit, ha sortit una sobre l'acord amb Turquia. D'acord? La revisió de relacions de la Unió Europea amb Turquia? Exacte, la relació de relacions entre el Parlament de Turquia i el Parlament Europeu. Aquest no és un acord entre la Unió Europea i Turquia. Això de la Unió Europea realment hi ha molta geometria variable. És un acord entre els estats membres de la Unió Europea i Turquia. Si aneu al redactat, als papers de l'acord, no veureu una signatura, hola, la Unió Europea ha signat això. No, no, ho han signat els estats membres. La Unió Europea no. És un acord entre els 28 estats membres i Turquia. I per què? Doncs perquè els estats membres, veient, no?, tot el flux de refugiats, bàsicament de Síria, li van dir a Turquia, te'ls quedes tu, nosaltres, com sempre que fem els europeus, venim amb el xec i et paguem el que valen els camps de refugiats, però te'ls quedes tu, perquè nosaltres ja en tenim uns quants a Grècia i a Itàlia i no en volem més. I què fa Erdogan? Erdogan està fent tot el que està fent, aquesta deriva antidemocràtica, però, perdoneu, però té la Unió Europea ben agafada per un lloc. En el sentit, Ramon? També sobre aquesta idea, si una comunitat autònoma pot acollir o les de passar pels estats de l'Estat. Sí, funciona. A veure, a part del tema humanitari, que crec que és, evidentment és un tema greu, crec que s'ha de fer una distinció, el que dic potser no és massa popular, entre el que és un refugiat polític i el que és un immigrant econòmic.
Sobre això, la Maria Dolors Ordóñez, és per aquí? Sí. Doncs em sap que tenies una pregunta que anava amb aquesta línia de, dels emigrants econòmics. Si no la tens tu a la mà, te la faig jo. Però bé, la vida és així. Bueno, mi pregunta era, ¿qué postura considera... Micro de la boca millor. Sí. ¿Qué postura considera que tienen los países miembros frente a la inmigración dentro de la Unión Europea en épocas de crisis económica? Y dentro de esta era que se consideraba que los países más ricos apostan por su limitación, por tener un poco de miedo, entre comillas, y los que tienen menos recursos económicos están a favor. Llegaría una mica, diguem, refugiats i... Sí, unitats econòmiques. És un tema que, per desgràcia, no tenim tot el temps per parlar-ho. Crec que és força interessant. Jo crec que amb el tema dels refugiats polítics no hi ha cap dubte que els hem d'admetre. I quan dic que els refugiats polítics pot ser també gent que està perseguida per altres raons, no de guerra, sinó de dictadures. És a dir, que en aquest cas crec que és un deure que tenim a Europa d'acollir a tota aquesta gent. Amb el tema dels emigrants econòmics, jo crec que hem d'anar amb més cura. És a dir, i també hem de dir en el tema dels refugiats polítics que moltes vegades aquestes guerres estan provocades a països musulmans i els propis països musulmans no els volen. És a dir, si surten de Síria, ningú ni a Jordània ni a l'Aràbia Saudita no volen veure a cap refugiat. L'únic país que ha sigut solidari amb el tema ha sigut Tunísia amb els refugiats de Líbia, que té 1,5 milió de refugiats de Líbia en el seu territori, que és un país petit, amb un problema de desestabilització que poden tenir important. Però aquests països no volen sentir res i són, diguem-ne, els que haurien d'estar més propers. Perquè una cosa és que tu estàs fugint d'un estat de guerra per un país que pot ser no democràtic però no necessàriament no està en un estat de guerra. Aquest és el problema, però vaja, encara que ells no es vulguin, els hem de tenir nosaltres. Això ho crec que també. Amb el tema dels emigrants econòmics tinc moltes més dubtes. Hi ha una crisi, tenim un problema d'atur important, també hi ha aquest problema de creixement de l'extrema dreta, que això és el caldo de cultivo que tenen amb aquest tema, però també és veritat que si mirem sota un punt de vista realístic, no n'hi és tanta gent, i hi ha el problema que deia Jordi, també d'envelliment de la població, i hem de veure, ara s'ha de controlar molt bé qui ve, quan ve, com ve, en quines situacions, no, tampoc, a veure, pots a portes obertes que vinguin el que vulgui, no? Jo el que crec que s'ha de fer, que és importantíssim, és una política de cooperació al desenvolupament amb aquests països, perquè es pugui fixar la població, que aquesta gent tingui feina a casa seva. Estic parlant no dels emigrants polítics, sinó dels emigrants econòmics. Jo vaig estar en l'anterior legislatura a la Comissió de Cooperació al Desenvolupament i crec que això és una cosa que s'ha de fer. Però el problema és que moltes vegades els diners que donem a Europa, que són els primers donants de cooperació al desenvolupament de tot el món, acaben a les butxaques dels dirigents d'aquests partits. Això és un problema greu, però aquesta política d'inversió en aquests països em sembla absolutament necessària i essencial. Per completar, informació. A veure, hi ha hagut dues Europes amb els refugiats. L'Europa nòrdica, que ha acollit i ha mostrat els millors valors, la millor cara de la solidaritat europea, i l'Europa del sud, que no ha fet els deures. I això val bàsicament per França i Espanya, ara hi entraré. Alemanya va acollir 1 milió de refugiats. Suècia, que és un país amb una llarguíssima tradició d'acolliment, va acollir 150.000 refugiats. Ja no hi cabia ni als hotels els refugiats de Suècia. I Alemanya, jo crec que tinc diputats suecs i alemanys, que quan l'hivern passat tenien 500 refugiats en un poliesportiu d'una població mitjana, deien, jo tinc 3 fills que tenen 14, 15 i 16 anys i han deixat de fer esport, perquè el poliesportiu està ple de refugiats. En aquests països a l'hivern hi fa molt fred, l'activitat esportiva només es pot fer indoor, només es pot fer dintre d'un poliesportiu, i per tant hem sacrificat no només econòmicament la despesa que hi ha a darrere d'aquest manteniment, sinó que fins i tot arriba el sacrifici al fet que els meus fills no fan esport perquè estem acollint temporalment refugiats. Això és una fantàstica imatge de solidaritat europea que no hauríem
de camuflar. La Unió Europea com a institució no té ni pressupost, ni ha tingut mitjans humans, ni materials, ni competències en control de fronteres com per tenir cap responsabilitat. Per tant, fa demagògia qui des d'alguns llocs acusa la Unió Europea quan hi ha hagut països que han mostrat de millor cara a la societat europea i, en canvi, hi ha hagut països que no. I en aquest sentit, l'estat espanyol, el senyor Rajoy va pujar a Brussel·les, va firmar acollir 19.000 refugiats i no ha complert. Malauradament, aquest és un altre àmbit on el govern espanyol no només no ha complert el que ha firmat a Brussel·les en aquest àmbit, sinó que, a més, quan la Generalitat de Catalunya, amb alguns ajuntaments, ha dit tenim 5.000 places demà mateix, i el comissari grec ha sortit dient govern espanyol deixa acollir la Generalitat, el senyor Rajoy ha dit que aquesta és una competència espanyola i que per tant aquí no entra ningú si ell no vol. I en aquest sentit estem davant d'un cas d'una situació molt lamentable i fàcilment millorable des d'aquest punt de vista. Hi ha un seguit de preguntes de... Sí? Sobre això mateix? Digues el teu nom primer. Soc en Maruán i... Disculpin si el respalto. Vaig a la Setmana Santa de voluntari a un camp de refugiats i no deixaven entrar a les barques si no estaven en perill de ser enfonsades. Jo, a nivell individual, he fet el que he pogut per intentar solucionar això. Vostès tenen l'obligació alguna cosa més. Són els vostres no dirigents. No tenim cap competència en aquest àmbit. Són les capitals, no el Parlament Europeu. No, dic que a nivell general una persona que té un cert estatus té més visibilitat que jo. Pot fer més a nivell telemàtic que jo. El que vull dir és que les preguntes que s'han fet no he trobat la resposta ben bé en el que han dit. Jo vaig anar allà, parlava amb la gent, la cosa de Turquia no funciona, els retorna als seus països, quan retornen als seus països estan sentenciats. Això és el que diu l'acord, precisament, que anarà cap a Turquia. No, quan van a Turquia, Turquia retorna als seus països. Síria o cap a Pakistan. Allà, quan els retornen als seus països, sí que allà no... No, quan una persona arriba a Turquia i la retornen de Turquia al seu país, Síria, aquesta persona està sentenciada. No té cap futur al seu país. Potser que va morir per simple fet de ser refugiat. Si aquest acord que han fet viure els 21 països de la Unió Europea amb Turquia no funciona, si un acord no funciona, canviem-lo a un acord millor. No intentem reparar una cosa que no funciona i que no val per res. Aquí seria potser la capacitat de... Acabats parlant de sancions, no sé si la capacitat executiva per fer complir... Ramon i Santi i Jordi, fins a quin punt tota la Unió Europea té força per dir doncs Espanya acull, Itàlia acull, França acull... A veure, jo que diria que és un problema per desgràcia, és veritat que Suècia té aquesta... tradició de sempre, però de sempre, no d'ara, fa molts anys, que Alemanya ho ha fet amb l'Angela Merkel i que Alemanya, en un moment donat, semblava que això li podia costar les eleccions. Per sort, va arriscar molt l'Angela Merkel, molt. I ara, en canvi, a les últimes eleccions dels Flanders ha guanyat el Partit Popular, diguem-ne allà. O sigui, és a dir, que això no li està... costant el nombre de vots, i me n'alegro, però vull dir que el cas d'Espanya no és un cas aïllat. Una democràcia com la d'Holanda està en aquest problema i molt pitjor. És a dir, hi ha una por col·lectiva en aquest sentit que hem de lluitar en contra d'això, hem de demostrar que aquest emigrant és unes persones que es poden adaptar perfectament a la nostra societat, com hi ha tants casos que hi ha hagut. A veure, Espanya ha tingut una quantitat important de gent que ha vingut del Marroc que estan perfectament adaptats, i que no parlem d'Amèrica Llatina, que hi ha quantitat, no? És a dir, que no és que ha sigut un país de portes tancades ni molt menys, no? Ara, és veritat que hi ha un problema ara, un problema que sobretot ha vingut per el cas de Síria i de Líbia, que és un problema greu
jo entenc perfectament la teva emoció. Mira, jo soc soci d'ACNUR, no? Perquè a mi també em sap greu, no? Sobretot quan veus aquesta situació. Jo des del Parlament, soc copresident de l'Intergrup d'Esports, hem intentat posar el petit gra de sorra, no? D'organitzar competicions esportives per als nois i noies que estan en aquests camps. És a dir, que no els sentin totalment aïllats, no? I hem aconseguit un amic, per exemple, a Bèlgica, a Kainenen, que és una ciutat del costat, amb un club esportiu que els està atenent, estan aprenent francès, estan aprenent flamenc, i tenen les portes obertes amb aquest club. Bueno, és veritat que no és un tema que nosaltres podem fer a nivell europeu masses coses, però a nivell individual cada un fem el que puguem. Jo abans has preguntat fins a quin punt una comunitat autònoma, que és el cas, cas català, Sí, sí, és veritat, això pot dir que no, el govern d'Espanya o el govern de l'Estat, és una competència estatal. Sí, però que hi hagi un país que vulgui acollir, que hi hagi un consens molt ampli en la voluntat de solidaritat i d'acollir refugiats, no només que vulgui, sinó que s'hagi preparat, els ajuntaments estem preparats, el govern de la Generalitat s'ha preparat per, en un termini d'any i mig, rebre 5.000 refugiats. I que no pugui fer-ho, que no pugui fer-ho quan hi ha tantes persones esperant amuntegades als camps de refugiats d'Itàlia i de Grècia, jugant-se la vida al Mediterrani o siguin expulsats de Turquia. A veure, jo no vull parlar de competències en aquest context, és que n'hi ha hagut. És que, d'acord, ja sabem que no tenim la competència, però sí, tenim un problema enorme i nosaltres estem preparats. I som dels pocs països europeus on hi ha un consens molt ampli de que sí, que volem acollir. On està el problema? On està el problema? Estem preparats, volem fer-ho i necessitem fer-ho. Doncs si el govern de l'Estat espanyol, pel que sigui segurament, perquè no té la voluntat política de fer-ho, no vol... Seguretat d'ells... No és un problema de seguretat. No comencem a confondre... Això és perillós. Això és perillós. Identificar refugiats amb seguretat, perdoneu, aquest és un discurs que no el podem fer. Jo dic que el que diu el govern d'Espanya és que ha d'haver-hi un control que se sàpiga ben bé qui són. I per tant... Però si fa dos anys que estan als camps de refugiats, no tinc molt temps de fer aquesta prova. Això no ho ha de fer el govern d'Espanya, ho han de fer els que estan... Espanya diu tantes coses que jo no les crec. No és un problema de seguretat, és un problema de que no hi ha voluntat. És un problema de seguretat, això, perquè... I Alemanya no tenia un problema de seguretat i va rebre 1 milió de refugiats, i no hi havia un aquest problema. I els va rebre de cop, en molt pocs mesos. Això és una manca... Jo he entrat a l'Aeroport del Prat, perquè si no... Gràcies, amiga. A veure... Cert, això de l'Aeroport del Prat, també Espanya està incomplint un reglament. El 399/2016, que fa 13 mesos que va aprovar. El que s'ha comandat és culpa de l'Aeroport del Prat. El que surt bé és culpa... Els aeroports que jo viatjo de Londres i d'altres llocs fa mesos que tenen instal·lat el control ràpid de passaports, el de Madrid també el té i el del Prat no. I avui surt a l'avantguàrdia que creueristes nord-americans han perdut el seu creuer perquè estaven estar hores i hores tirats allà fent cua. Volem dues qüestions, una que afecta directament la ciutat de Tarragona i l'altra del Delta. La Jasmina Blanc, per aquí, Jasmina, si està amable de... Doncs ja la pregunta al Santi Fises i també a José Juan Acero de Dios. Jasmina. Bueno, Acero marxant. Sí. Vale, a fer-ho marxar. Vale, pues la pregunta... La subsumim en la teva. Sí, li volia fer a Santi Fises, ja que ha tingut càrrecs molt importants en cultura i esport, i la meva pregunta és, quin impacte creu que tindran els quasi 50 milions d'euros que s'invertiran als Jocs Mediterranis i quin llegat deixaran a Tarragona? Els Jocs del Mediterrani. José Juan em preguntava, és veritat, si és veritat que s'està buscant ajut per poder fer aquests Jocs del Mediterrani. Sí, vaja, aquest és un tema que conec bastant bé. Jo crec que els Jocs del Mediterrani són molt importants per Tarragona. És cert que els Jocs, ara en general, i discutíem a l'avió, no sé, fa uns temps, ara si parlem dels Jocs Olímpics,
les grans ciutats del món totes volien tenir uns Jocs Olímpics, ara, per exemple, els propers candidats solament hi ha dos, Los Angeles i París. És a dir, que hi ha hagut un rebuig, jo diria, per part de les poblacions d'aquest tipus d'esdeveniments esportius. Hi ha hagut el cas de Budapest, que s'ha retirat, el cas de Roma, que era candidat i s'ha retirat, perquè els alcaldes han vist que no tenien el suport general de la població. Però bueno, si anem al cas de Tarragona, crec que s'estan fent un projecte perfectament sostenible. Jo vaig estar aquí fa 15 dies, em sembla, vam venir amb una delegació dels intergrups d'esports del Parlament Europeu, vam visitar, vam fer una presentació del tema, vam visitar les obres, diguem-ne, olímpiques, i crec que el projecte és molt interessant. Per exemple, és un projecte sostenible, en el sentit que la Vila Olímpica sempre és un problema que es farà després, aquí van a PortAventura i estaran els atletes amb un hotel. Crec, per tant, que hi ha coses molt positives. Amb el tema finançament, soc optimista. És veritat, jo dic això és com soc, però l'anterior secretari d'Estat d'Esports no ho veia, però l'actual sí que ho veu, i no solament, sinó el govern d'Espanya, va estar aquí la vicepresidenta i es va comprometre molt directament, i el ministre de Vigo. Nosaltres, a nivell de Parlament Europeu, tots els diputats catalans, tots els diputats catalans hem signat una petició perquè hi hagi una línia en els pressupostos de la Unió Europea que digui grans esdeveniments esportius. Això es votarà, jo crec que és el dilluns o el dimarts, quan aquesta setmana, una setmana verda, que diem que no tenim activitat parlamentària, de la cultura, a la Comissió de la Cultura. Hi ha un acord dels grups parlamentaris, jo vaig proposar aquesta esmena i s'ha aprovat, i per tant jo crec que es comptarà sense problemes, i que a més això després vindrà el mes de setembre, que s'haurà de veure aquí, diguem-ne, aquí ja són els diners, perquè poden haver-hi altres ofertes. I voldria dir aquí també molt clarament, perquè crec que el César, el que és el César, que també va tenir la iniciativa de tot això, el nostre col·lega, el Javi López, que em va demanar, perquè jo estic molt ficat amb els temes esportius d'Europa, si podíem rebre a l'alcalde de Tarragona, que va venir precisament amb el regidor Acero. Vam estar a Tarragona, jo m'hi he reunit personalment amb el comissari per tractar d'aquest tema, i el comissari també ho veu molt bé. I fins i tot és possible que el comissari pugui venir aquí abans del joc a comunicar la bona notícia, si finalment la tenim. El Delta de l'Ebre, Sergio Suárez, és per aquí. Doncs Sergio, se m'arriba el micròfon i traslladar la pregunta, que és, de fet, el Delta de l'Ebre, els seus diputats van visitar també la zona. Com vulguis. Sí. Primer que tot, si em permeteu, m'agradaria subscriure les paraules del meu company i dir que un xiquet de 2 anys que m'haurà pegat a la sorra de la platja no ens farà mal a ningú. Bé, d'acord al Delta de l'Ebre, m'agradaria... Estudis recents han afirmat que si no s'actua ràpidament el Delta de l'Ebre podria desaparèixer menys de 90 anys. Bé, la meva pregunta és què opinen vostès sobre el recent pla hidrològic que va ser aprovat pel Partit Popular l'any 2016 contra un clamor popular de milers de persones que vivim al Delta i que, a més, nombrosos experts han afirmat que vulnera diverses normatives europees. Gràcies. Doncs sobre el pla hidrològic i el Delta, que em sembla que... Ramon, Santiago i Jordi. Sí, abans d'entrar aquí, voldria completar la informació que has preguntat. Com te deies, perdona, no? Maruany. Sí, nosaltres, a Mar Europeu, hem acollit diverses vegades a l'Òscar Camps, fundador. I vam donar un premi i l'hem ajudat. Li vam organitzar un passi d'una pel·lícula fa l'any i mig. Va ser de les projeccions per a diputats i personal del Premi Europeu més emotives que van haver-hi.
que és aquell documental que deus a TV3, és de Badalona, ell, amb Open Arms, fa una gran feina. Nosaltres l'hem ajudat a nivell personal i institucional fins on hem pogut. Però clar, és a dir, de debò, la competència no és europea. Encara, tant de bo ho sigui algun dia i tinguem la capacitat de tenir un pressupost com té Estats Units, que el control de fronteres és federal, que no depèn de Texas, ni de Florida, ni de Massachusetts, ni de New Hampshire, sinó que és el govern federal dels Estats Units qui controla de manera unificada, doncs això a Europa no hi és. Per tant, no us creieu que us digui que la culpa és de la Unió Europea i estem defugint les responsabilitats que hi ha a algunes capitals. No? França és un país que, per exemple, ha acollit molt menys del que hagués pogut, per les raons que siguin, però el fet és que no ha obert la porta com altres països. No? Tema del Delta de l'Ebre, doncs bé, jo des de l'any 2009 doncs hi hauré fet una vintena de visites i hem presentat moltes preguntes parlamentàries, hem estat molt actius, vam participar a la gran manifestació de propostes de l'any passat, a la comissió de peticions diverses vegades hem portat no només temes mediambientals, sinó també el projecte Castor, que és un altre bunyol impressionant, també atribuït al govern socialista, en aquest cas, però d'Espanya. Va tenir en 15 dies el senyor Florentino Pérez tots els informes d'impacte ambiental, del 14 al 28 d'agost. Si tu no vols fer una granja, no sé, de porcs, no sé on, estaràs dos anys fent permisos, però ell va tenir un fast track, diguem-ne, espectacular en aquest sentit. No? Llavors, doncs sí, el Delta de l'Ebre, per exemple, quan van haver-hi a Deltebre aquell temporal, aquella llevantada al mes de febrer, que es van portar una part de les platges, jo vaig fer una visita in situ amb l'alcalde del Teure i hem presentat preguntes a la Comissió Europea i estem demanant, diguem-ne, la implicació del govern espanyol, que és qui té molts més recursos que la Unió Europea, per facilitar i permetre, per exemple, que es puguin fer actuacions per defensar el Delta. Com hi ha, per exemple, sé que al Delta de l'Ebre hi ha una excursió, una visita que fan al Delta del Po, a Itàlia, perquè tenen problemes similars, semblants, de regressió de delta, per veure quines mesures que han col·locat com unes pilones de formigó a 50 metres mar endins, que això fa que les onades no arribin tan fortes, etc. Van estudiar possibles remeis, perquè el que és cert és que si no som actius en la defensa del delta, es poden trobar que desaparegui en els propers anys, i això doncs no ens interessa. Per tant, hem de trobar solucions i maneres de defensar el Delta. I això per nosaltres ha sigut sempre una prioritat. A veure... Sí? Sí? No. No li creus sencer, però sí, ara sí que... Sí? Vale. A veure, jo crec que és un tema complex. És evident que s'ha de fer tot per evitar la regressió del Delta, s'ha de fer també una política d'aprofitament d'aigües, no?, per als regants, intentar mantenir un equilibri entre el que seria la relació del Delta i una política també d'aprofitament de l'aigua, no?, dels regants. No? Sempre s'ha parlat del trasbassament, vull recordar que la primera vegada que es va parlar del primer trasbassament el govern de la Generalitat de Jordi Pujol estava d'acord. Després hi ha hagut s'ha dit que no, però aquesta és la veritat, no? Són temes molt delicats, molt complicats, molt complexes, però personalment jo diria que s'ha de fer el que sigui, no sóc un expert en el tema, ho reconec, per veure de quina forma es pot evitar aquesta regressió del Delta, potser no seria aquest tema del por, potser és una línia, no? Estudiar, però també intentar que no es perdi l'aigua i que aquesta aigua pugui ser aprofitada per regar sempre, que això no provoqui aquesta regressió del Delta. Bé, jo crec que no han entès res, no han entès quin és el plan del territori, quines són les necessitats del territori, quina és la singularitat del Delta de l'Ebre i, per tant, trobo lamentable que després de tots aquests anys de lluites i de mobilitzacions, al final, per la porta del darrere, amb alguna modificació, però, en fi, aprovin un pla que el que fa, efectivament, és continuar posant interrogants sobre el futur del Delta. No? És aquesta insensibilitat que ens trobem tan sovint, no? Des de la mirada central i centralista de Madrid,
que tenen una visió, no? Des d'allà, doncs, que moltes vegades no encaixa ni molt menys amb les necessitats i amb les reivindicacions del territori, per tant el que hem de fer és poder prendre les decisions nosaltres mateixos. Sobre això de prendre les decisions nosaltres mateixos, diem que hi havia també una part de preguntes sobre una hipotètica independència de Catalunya de secessió. En Cristian Arbúcies? Cristian? Sí. Doncs sí, en Cristian tenia pregunta pel Ramon, que podeu respondre a tots perquè serveix per anar tancant també aquesta sessió. Bones, Ramon Tramosa. Bueno, doncs, que com és vostè representant del partit de PDeCAT i està realitzant algun tipus d'acció, si està vostè realitzant algun tipus d'acció o actuació al Parlament Europeu, en vés a l'acceptació o aprovació per part del poble europeu de la possible secessió de Catalunya i en vés a la possible inclusió de la mateixa de Gaula. De ser així, quines són les sensacions que li generen a vostè els comentaris o respostes dels altres eurodiputats? I per altra banda, bueno, aquesta és la meva pregunta. D'altra banda, hem parlat del Mediterrani, però ja l'hem tocat. Ja l'hem tocat. També volia aprofitar per fer-li una pregunta al senyor Santiago Frisas, perquè després d'analitzar una mica els comentaris, ha parlat vostè que la competència dels refugiats és única de l'estat espanyol i fent una mica referència al comentari que ha fet sobre el Brexit, crec que li sap molt greu que els joves tan allà no van votar a favor del Brexit, vale? No li sembla que és una mica el mateix o semblant el que passa aquí a Espanya als joves espanyols amb la Constitució del 78 i amb el blindatge de la reforma de la Constitució? Em sembla molt pel tema de la sí. Independència. A veure, des de 2012, doncs sí, Catalunya ha protagonitzat les manifestacions més massives i continuades des de la Segona Guerra Mundial a Europa. És a dir, cap altre país ha fet durant 5 anys unes manifestacions de manera consecutiva, de bon rotllo, de bona manera, sense ni un vidre trencat, ni un contenidor cremat, mobilitzant de manera creativa i original, i això ha tingut un impacte mediàtic molt gran. L'any passat van sortir 5.000 articles de Catalunya a la premsa mundial, de tots els colors, però això ha tingut un impacte, i això genera moltes preguntes, i han vingut molts eurodiputats a veure, perquè a mi m'han dit diputats finesos i anglesos i alemanys, han dit, no he estat mai en una manifestació d'un milió de persones i mai hi estaré. I per tant vinc a veure això, i recordo estar a la Meridiana amb uns eurodiputats i dir, falta una hora i no hi ha ningú, on és la gent? I dic, home, doncs suposo que venim. I diu que a les 17:14 heu de fer no sé què, tots amb colors amb la samarreta i un puntell de bueno, suposo. Doncs va sortir, i ni els alemanys ho havien fet millor això, va sortir de manera impecable. Però més enllà d'això, en aquests últims 5 anys hi ha hagut 6 eleccions a Catalunya. Dues catalanes, dues espanyoles, unes locals i unes europees. Hi ha hagut participacions molt altes i aquestes 6 eleccions les han guanyat partits independentistes i pro-referèndum. I els dos grans partits espanyols que han tingut durant dècades l'hegemonia a Catalunya electoralment parlant, si més no les eleccions generals, que era PP i PSOE, estan en mínims històrics a Catalunya. Això ho diu el Financial Times, però és un fet objectiu que es pot mesurar. Per tant, que ho digui el Financial Times. Perquè pots dir, el del Ramon potser s'ha pres unes cerveses abans d'entrar i ha dit unes coses molt originals, no? Jo et dic, i a fora, quan es miren números, diuen, està canviant alguna cosa a Catalunya. Jo he tingut moltes peticions d'informació, la SEAT és tota, jo estic en el meu dia a dia, a veure europeu, amb temes europeus, d'economia, de transports, del comerç, el cas Google, tot, mil i una històries. La Unió Bancària, el Pla Juncker, però vas a esmorzar un comissari i al final t'agafa i et diu, explica'm quatre coses. Passen informació, jo la passo, jo sempre tinc una cartera, com la que porto aquí, amb uns llibres en anglès i uns materials, entre els quals enquestes del CIS, del Gobierno de España, de fa molts anys. Preferència de la gent jove, del votant jove, per la independència de Catalunya, que és altíssima. A més, no seria de 15 anys. En els últims s'accelera, però ara ja és 3 de cada 4, i és de Vidocco. Això és Centro de Investigaciones Sociológicas del Govern espanyol. I també preferències de model territorial a Espanya. A Madrid i a les Castelles van eliminar les autonomies
Per tant, quan diu, la via federal, diu, mira, no hi ha ni tan sols convergència de preferències entre catalans que volen més autogovern o la independència, i l'espanyol mitjà, que se li està dient que Catalunya roba, com va dir Núñez Feijó, Galícia paga, Catalunya cobra, i no se puede discutir con una pistola encima de la mesa. Això va dir Núñez Feijó, president de Galícia. Pues aquest és el nivell que hi ha a Espanya. Llavors, esclar, jo el dono informació i em pregunten, i faré un referèndum, doncs en principi hi ha un mandat democràtic més gran que Escòcia a Catalunya, i això diu el The Economist, hi ha una majoria parlamentària al carrer i a les institucions molt més potent a Catalunya pel referèndum que a Escòcia. I com va dir Ramon Jauregui, no s'entén a fora, i ho va dir ell a Barcelona, que el govern espanyol bloqueja un referèndum. No s'entén. A Europa, parlant. Per tant, quan hem fet actes, i acabo amb això al Parlament Europeu, que hem fet un a l'any, doncs hi hem posat centenars de persones. I l'última va ser el mes de gener, tens les fotos a través del Puntcat, que va sortir tota la premsa, van obrir, van venir, i molta gent va quedar fora, no va poder entrar a la sala. Per cert, hi ha hagut un interès per veure i escoltar de primera mà, cosa que hauria de ser normal, obrir un Parlament, però no sé que ara he vist que la Soraya convida el Puigdemont a parlar del referèndum al Congrés. Ara, quan ja dilluns ja tenim la sala reservada a Madrid, bueno, benvingut sigui, no? Però clar, és a dir, negar el diàleg quan hi ha... Quan la Carme Forcadell portava als tribunals i té 2 milions de vots Junts pel Sí i la CUP i la va votar Catalunya Sí que es Pot, és la presidenta més legítima de la història de Catalunya perquè té 2,7 milions de vots a darrere. Com es pot inhabilitar un Parlament i una majoria parlamentària i una voluntat del 80% dels catalans que volen votar, sí o no? El seu futur. Jordi i Santi o Santi Jordi? Sí, som 751 diputats, 8 grups polítics, per tant molta diversitat dins del Parlament Europeu, però encara que no ho diguin públicament, a la gran majoria d'aquests 751 eurodiputats, quan s'assabenten que hi ha un racó d'Europa on de comprar urnes pot esdevenir un delicte, doncs home, ens queden molt parats i incòmodes. Quan s'assabenten que la presidenta del Parlament i altres membres de la mesa han d'anar a declarar davant d'un jutge a explicar-li per què han deixat a un Parlament fer un debat i una votació, també se senten incòmodes. Repeteixo, encara que no ho diguin públicament, i afegeixo, hi ha molts que no ho diuen públicament perquè hi ha alguns partits que es dediquen a posar pressió perquè ningú digui res públicament. Això ja ho podeu, no? Ja ho sabeu. Però per tant és una situació de molta incomoditat. Tots els que som diputats al Parlament Europeu hi hem arribat a través dels mecanismes de la democràcia i per tant hi hauríem de creure en aquests mecanismes. Quan hi ha un estat que comença a soscavar aquests mecanismes, doncs això genera molta incomoditat, molt neguit democràtic, i comença a generar la percepció de que realment ens estem acostant a un moment on l'excusa aquesta de dir això és un problema intern entre vosaltres catalans i espanyols, espavilar-vos, doncs deixarà de ser un problema intern i esdevindrà un problema europeu perquè estem parlant de valors i mecanismes que dins de la Unió Europea són o haurien de ser fonamentals. Per tant, de la mateixa manera que també dic que ningú vindrà de fora a fer-nos la feina que hem de fer nosaltres, que el que toca ara és demostrar perseverança, és demostrar convicció, és demostrar més autoestima de la qual acostumem a demostrar, a part d'això, que sapiguem que a la resta de països de la Unió Europea, encara que no hi hagi manifestacions públiques i explícites, l'actitud del govern espanyol cada vegada fa més basarda entre una part molt transversal de la política europea. Santi, anem acabant. A veure, la democràcia amb la llei. Sense llei no hi ha democràcia. I això ho sap tothom a Europa. És el primer de tot. Aleshores s'ha de complir la llei, sense llei no hi ha democràcia. En realitat, el dret a decidir, què vol dir? El dret a l'autodeterminació. Segons Nacions Unides, solament hi ha 3 possibilitats d'autodeterminar-te.
un estat de guerra, una antiga colònia, o una manca total de l'estat de dret, que no és el cas d'Espanya. I això ho saben a Europa perfectament. Que vulguin tenir informació, no ho dubto, que evidentment que la tenen. Escòcia, quin supòsit era, aquests tres? Sí. Escòcia, no, supòsit. Hi ha un acord entre ells, perquè això la pròpia Constitució... Això també és autodeterminació, perquè, no? No, no, si perquè ho permet, la pròpia no Constitució escrita que tenen. Que això no ho permet ni la Constitució espanyola, ni la Constitució americana... No, ni té Constitució Gran Bretanya. I això, per això, t'ho dic, per això ho poden fer. Però ni la Constitució americana, ni l'espanyola, ni l'Alemanya, ni la d'Itàlia, cap Constitució del món, a part de Canadà, Escòcia, vaja, Gran Bretanya, que no té Constitució, per això poden arribar a acords, i crec que Etiòpia, cap del món, ho permet. O sigui que aquesta és la realitat. I no, i vull dir, ja sé que potser el que dic no és massa popular, però hem de ser realistes i aquesta és la realitat. I a més, una Catalunya independent, l'endemà estem fora d'Europa amb totes les conseqüències que això comporta. No, no, aquesta és la realitat. Els tractats diuen clarament que si una part de l'Estat deixa de fer part de l'Estat, a mi quan em diuen és que no ens faran fora, dic, esclar que no ens faran fora, no cal que ens facin fora, estarem fora automàticament. Perquè si una part de l'Estat deixa de ser part d'aquest estat, es deixen d'aplicar automàticament tots els tractats. Aquesta és la realitat. No, no, és veritat, això ho diu tothom i ha reconegut fins i tot la Generalitat. I això ho ha dit el president Pujol i fins i tot el president Mas. El que diuen és que l'endemà tornarem a entrar. No, l'endemà no tornarem a entrar. L'endemà, home, ens hem de posar la cua. Seríem fora o no seríem fora? Automàticament, sí, automàticament seríem fora. L'endemà ens hem de posar la cua i es necessita. Això no és veritat. Home, CDU ho ha desmentit. No ho ha desmentit per res. Que costa el micròfon. Que no, que no. Que és així. Escolta, jo tinc al costat del Marc Roc, que és el diputat de la CDU que porta la primera legislatura. A mi el que diu el Marc Roc és igual. Jo el que vull són els tractats. Els tractats. Els tractats. Mira, el ministre de Gastis... Quin article ho diu això, Santi? Tu que parles tant dels tractats. Digue'm exactament l'article que diu que en el cas... De quan s'ha de dir? No, no. Doncs mira, agafem-me l'internet i me l'ensenyes. És que no el trobaràs. No el trobaràs perquè no existeix. Escolta, Escòcia farà un referèndum d'independència perquè té un altre mandat democràtic del seu Parlament. I el ministre d'Astis, el ministre d'Astis del govern actual espanyol, diumenge de Rams fa una entrevista al País i diu Espanya no vetarà una Escòcia independiente en la Unió Europea. Ah, caram! Per tant, ens tenim a García Margallo, que ens anava dient el mundo sideral, forever and ever, per segles dels segles, i ara el ministre d'Astis diu, què ha passat? És que si jo fos escocès, votaria per independència, perquè jo vull ser europeu. Això, el dia següent... Perquè no vull ser no europeu. El dia següent, els diaris escocesos diuen gran impuls de la independència d'Escòcia, perquè Espanya ja no vetarà. Què ha passat? Que resulta que algú des de Frankfurt, des d'abans d'entrar a l'europeu, ha trucat al govern espanyol dient, escolta, que l'any 2016, més del 50% del deute públic espanyol emès, per falta de demanda, el vam haver de comprar des de Frankfurt. Sense aquestes compres, el rival de risc d'Espanya ens dispararia una guerra de 600 punts. Com que és d'interès europeu que si els escocesos volen quedar-se en una europea, sí que dir, fes el favor de deixar de vetar l'Escòcia independent. I per això el senyor Dastis diu, ja no vetarem Escòcia independent. I el senyor Marlou, i acabo, va dir a VivaWeb, trobareu l'entrevista fa 3 setmanes, diu, no hi ha una cua física per entrar a la Unió Europea. Darrere de Turquia, que entrarà el 2050 o no sé quan. No, esperem que no. És una qüestió de criteris de convergència. I com que Escòcia els compleix, a dintre, des del primer moment, s'hi vola. Ah, caram, com estan canviant les coses? Cedo de Merkel, els que estan al vostre grup. Festa il·lusions. No, no, jo t'escric dades. La valoració feu vosaltres. Festa il·lusions. Vosaltres fem la valoració política, jo es porto facts and figures. La tesi del Santi i, per tant, dels unionistes és que no és la llei que s'adapta a la democràcia, sinó que és la democràcia la que s'adapta a la llei. No, és a dir, podem canviar la Constitució. Això no funciona així, això és una trampa que us servia de dir no, cap problema, canviar la Constitució, explica-m'ho com ho fem, no? Explica-m'ho com ho fem. Són les lleis les que s'han d'adaptar a la democràcia, s'han de ser, però tampoc. Ha passat sempre això. Ha passat sempre que hi ha hagut
moviments en base democràtica, cívica, que han fet una reivindicació legítima, al final s'ha acabat adaptant la llei a això. I això és el que heu d'acabar fent vosaltres, adaptar-vos al que democràticament decidim aquí, i Europa acabarà fent el mateix. Europa acabarà fent el mateix, s'adaptarà a la decisió democràtica dels catalans. Digo, això també se vive. Ho deixem aquí. Gràcies a tots tres, a Jordi Soler, a Santi Fisas i a Ramon Tremosa. Gràcies a tots els que heu fet preguntes. N'hi ha més. Hi ha moltes més preguntes que no sé si hi ha alguna manera de canalitzar-les després o fer-les arribar, o en tot cas serveixen per haver exercit el debat i pensar això, que hi ha preguntes que, com ens passa als que fem preguntes, es queden al tinter. En tot cas, moltes gràcies per la sessió i pel temps de dedicació. Gràcies.